El passat dilluns 30 de gener es va celebrar el primer ple municipal de l'any a Sant Pol de Mar. El punt per excel·lència de l'ordre del dia va ser l'aprovació inicial dels pressupostos municipals per l'any 2017. El total del pressupost és d'uns 8,5 milions d'euros. Amb aquesta xifra, el pressupost per al 2017 comptarà amb 900.000 euros més que l'any passat, el que representa un increment del 12%. El regidor d'Hisenda, Ferran Xumetra, va explicar com es desglosa aquest pressupost. Presentem un pressupost, com veieu, de quasi 8,5 milions d'euros, amb un augment respecte al 2016 de del 12%, són 907.000 euros més. D'aquest quasi milió d'augment, mig milió seria de despesa de corrent i mig milió d'inversions. Aquest mig milió de despesa és l'augment que hem hagut de fer per manteniment de jardins, via pública, enllumenat, fer projectes, i també el cànon que ens augmenta de la incineradora del Maresme. I d'inversions, a grans trets, el que s'emporta un volum més elevat és la construcció de la comissaria de policia nova i la plaça Bruna Pomés, doncs, entre altres inversions que es fan més petites, com tema asfaltats i de més. El regidor d'Esquerra Republicana, Albert Font, va explicar que no estaven a favor d'aquests pressupostos, ja que creuen que hi ha una manca d'inversió. Nosaltres no podem donar recolzament a aquesta manera de fer els pressupostos, perquè entenem que fem pressupostos sabent que després farem importants incorporacions a remanent de crèdit i no les podrem destinar a inversions perquè no s'han planificat. Això ens porta a que d'una manera totalment difuminada, perquè tots sabem que després incorporeu romanents, però a la pràctica, des del punt de vista pressupostari, en 2 anys vosaltres gasteu en despesa corrent 800.000 euros més. 800.000 euros més. I no ens sabeu segurament explicar el per què. Bernat Ferrer, regidor d'Iniciativa, també va argumentar el seu vot en contra a la falta d'inversions. Entenem que aquest pressupost no conté despeses d'inversió que creiem prioritaris, projectes i despeses d'inversió que per nosaltres serien prioritaris, sí d'altres que per bé que necessaris entenem que no serien prioritaris per nosaltres i bàsicament per 2 motius. Les nostres prioritats, sempre us hem dit, passarien per la mobilitat, la pacificació, veiem que no hi ha despesa, no hi ha partides per aquestes despeses. Xumetra va animar la resta de grups a fer propostes. El tema d'inversions sí que us ho vam enviar fa uns 25 dies al pressupost. Vam convidar a participar-hi i de moment no hem mostrat cap interès en participar-hi. Si més endavant hi ha alguna cosa que es vulgui fer d'inversions en positiu i ho comentem, tots pot parlar, no hi ha problema. En aquest sentit, els pressupostos per l'any 2017 es van aprovar amb els vots a favor de Convergència i Junts per Sant Pol i els vots en contra d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa. En el ple també es va aprovar el canvi de nom de la ràdio municipal, que passa de dir-se Ràdio Litoral a dir-se Ràdio Sant Pol. Es va aprovar per unanimitat. Un altre dels temes que es va tractar va ser la regulació laboral de la policia i la modificació del reglament del Consell Escolar.